1996, un grup d'alumnes de l'Escola de Música Mestre Alfonsea de Santa Pola funden el Freu, amb la voluntat de reprendre les tradicions musicals valencianes a la Vila Marinera i d'ajudar a la vertebració social i cultural d'aquella ciutat del Baix Vinalopó. Des del seu naixement es fa càrrec de la formació en els instruments tradicionals de la pròpia escola, on es va gestar i en el present curs comença una nova etapa amb la creació de l'Escola de Música Tradicional El Freu, que compta amb 60 educats. L'any 2002 rebe el segon premi del concurs de música festera per a colles de dolçainers i tabaleters. Organitza les dues mostres de música tradicional de la Mediterrània i la Vespra de Reis, i participa en les Nits de Tradicions, amb el grup de danses Sal Marinera, a Santa Pola. La seva actuació en festes patronals, romeries, cercaviles, fogueres i entrades de moros i cristians és constant des de la seva fundació, per diverses localitats alacantines i valencianes, i també altres com Almansa, Múrcia o Santomera. Participa en els diversos aplecs de la Federació Valenciana de Dolçainers i Tabaleters, en els de Crevillent des de 2003, en el Festacarrer d'Ondara i en el de Sant Joan de 2005. El seu primer any de vida va ser dirigida per Eliseu García i Ripoll, que des de 1997 va lliurar la batuta a Silvestre Navarro Vera, mestre de la Comissió Pedagògica de la Federació Valenciana de Dolçainers i Tabaleters i professor de fagot titulat pel Conservatori Professional de Música Òscar Esplà d'Alacant. Format com a dolçainer al Conservatori Municipal de Música José Iturbi de València, ha participat en nombroses formacions de banda, de cambra i de música tradicional, entre els que destaca actualment Ternari, grup de música antiga i barroca format per dues dolçaines i un orgue, que han registrat dos CDs. També exerceix de mestre a Petrer, Elx, la Gorguera de Sant Blai i la Canyada d'Alacant.